I tenim amb nosaltres a la nostra col·laboradora, a José Luis Alemany, perquè ens parle de nou d'esta jornada, per animar-vos, a veure si encara vos voleu deixar caure per així, per la Casa de la Cultura. José Luis, molt bon dia. Molt bon dia. Bé, ens queda menys de mitja horeta, no?, perquè comença esta jornada, però per què és important acudir a esta jornada de mobilitat i salut? Molt bé, des del meu punt de vista és important perquè com a ciutadans i ciutadanes deguem de participar en la configuració de la nostra ciutat. Al final, els polítics, no?, o els gestors aquí van a fer cas, o haurien de fer cases a nosaltres. Però, clar, per això hem de fer pressió ciutadana. I no podem fer una bona crítica o no podem aportar com a ciutadans si no coneguem les línies estratègiques, els interessos i les preocupacions que té la mateixa ciutat, no? Per exemple, des d'Interpreta Natura, què és el que aneu a aportar? Per a nosaltres, el més important, o una de les línies de treball en les que estem ara peleant-nos, no?, és en crear espais dins de la ciutat, en utilitzar les zones verdes realment per a la ciutadania, no?, per a poder reconnectar en la natura. Això el que persegueix és millorar la nostra salut física i mental. Ja per el 1800, amb la configuració de les noves ciutats, hi havia grans científics, inclús, pensadors, filòsofs, que ja diuen o ja mostraven les carències que estava ocasionant la vida i la configuració de la ciutat sobre les persones. És a dir, fa 200 anys ja teníem, o ja patíem, no?, d'alguna manera, les dolències ocasionades per desconnectar-nos de la natura. 200 anys després, David, ho sabem bé, cada vegada les persones estem patint més malalties mentals, com per exemple l'estrès, l'ansietat, les depressions, i totes aquestes coses tenen una gran oportunitat per a curar-se mitjançant la natura. Però, clar, per això necessitem tindre la natura ben a prop. I no és suficient tindre els paratges allà oblidats, ens que anem un cap de setmana, sinó que es tracta de que tots els dies, en el dia a dia, tots i totes puguem accedir a una infraestructura verda que ens permeteixi reconnectar. Això és important, ho tenim així sempre que no hi ha una situació extrema de calor, de fortes pluges, de pressupost d'incendi, no? Però sempre tenim a la nostra disposició, no? I com d'important és aquesta respiració llarga, no?, quan estàs allà en la natura per situar-se molt millor, per adentrar-se molt millor. Així és, l'efecte terapèutic de la natura, que en Europa ja s'està treballant molt, per suposat en Catalunya, per exemple, o en alguna regió del nord, que van un poc més avançats en aquests temes, doncs ja tenen boscos terapèutics certificats, no?, amb els seus guies terapèutics, i qualsevol persona que estigui estressada, no?, o que tingui qualsevol altra dolència, doncs pot anar i contractar inclús una ruta que vindria a ser algo com una espècie de psicòleg, però més barat i més divertit, no? Bueno, és un altre enfoque. Però que això ja s'està fent i el que necessitem és incorporar-ho a les nostres ciutats. Perfecte. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, José Luis. Comencem amb Interpreta Natura, després acabarem amb Interpreta Natura, amb Héctor Conesa i els objectius de desenvolupament sostenible, que començarà a contar-nos en la sèrie de capítols que anem a tindre al llarg dels pròxims programes de Mare Terra. L'Organització de les Nacions Unides va posar en marxa una sèrie d'objectius de desenvolupament sostenible que té com a objectiu que es duguen a terme com a màxim en 2030. Molt important, 15 anys per davant s'establien, ja n'han passat 7, i des d'Interpreta Natura es volen donar a conèixer i, en aquest cas, també, perquè es volen treballar de quina manera. A nosaltres tenim esta setmana, i ho farem també en setmanes successives, a l'educador ambiental d'Interpreta Natura, Héctor Conesa. Héctor, molt bon dia. Molt bon dia, buenos días a todas y a todos.
Bé, són una sèrie d'objectius, un total de 17. Avui, en este primer programa, anem a parlar-ne de dos, del número 1, que és la fi de la pobresa, i el número 16, la pau, la justícia i les institucions sòlides. Des d'Interpreta Natura heu decidit treballar en un taller comú amb estos dos objectius. ¿Per qué? Sí, porque existe una relación muy clara entre lo que es la existencia de la pobreza y lo que es la paz y la justicia. Y entonces, no nos lo pensamos dos veces. De hecho, el taller que tenemos diseñado trabaja a la misma vez estos objetivos. De fet, quan érem menuts, si ens preguntàvem per què existien pobres en el món, contestaven que era qüestió de sort. Sí, sin embargo, una mirada amplia de la globalidad nos señala algo dramáticamente interesante. La pobreza es realmente empobrecimiento. O sea, no es algo estanco. Es la consecuencia de un sistema injusto que desposea a una gran parte de la población. Y si analizamos el porqué del chabolismo en las grandes urbes, así como la dura vida en el campo de las poblaciones del sur, notamos que en multitud de ocasiones ha habido un injusto reparto de la tierra o incluso una indebida apropiación, el llamado acaparamiento de tierras. ¿En qué consiste esto? Pues es algo que se repite mucho. Grandes élites, compañías multinacionales o terratenientes, en multitud de ocasiones y dentro de la gran rueda de la globalización, de manera agresiva se hacen con la posesión de tierras en las que habitaron durante generaciones campesinos o pueblos indígenas. El caso paradigmático de la Amazonía brasileña pone sobre la mesa este problema. O sea, que no es ni más ni menos que la avidez por abrir minas, nuevos cultivos como el aceite de palma, la soja transgénica o pasto para el ganado, prospecciones mineras, madereras. En definitiva, una lucha por recursos valiosos que despoja a los más débiles, comunidades enteras de campesinos que se ven obligados a emigrar a las ciudades en busca de nuevas oportunidades. Los motivos de la pobreza atienden muchas veces a las sequías, pensemos en el África subsahariano, o atienden a conflictos bélicos por territorios. La cuestión es que, sea cual fuere el motivo, detrás de la pobreza está la injusticia y la falta de paz. Porque, mira David, donde hay paz y justicia no puede haber pobreza. Porque donde hay instituciones sólidas y no corruptas se atienden mejor las necesidades de los más necesitados. La cuestión es que la pobreza es el extremo, sistema económico globalizado donde unos pocos ganan mucho a costa de otros muchos. Todo está interrelacionado. Y esta realidad poderosa de la interrelación global es la que resultará novedosa a más de uno. El mundo no es un mueble de compartimentos estancos y separados donde naces por casualidad. Al contrario, es una maquinaria en movimiento donde ocurren cosas en una parte porque ocurren cosas en otra. Mira, el propio filósofo noruego Arnaes, que a mí me encanta mencionar mucho, te indica para el ciudadano global, el ciudadano de hoy que vive en el planeta, la necesidad de que entienda las complejas interrelaciones que tienen lugar en el mundo actual y a la misma vez el desarrollo de una empatía que trascienda los círculos cercanos afectivos. En pleno siglo XXI, yo creo que tenemos una obligación moral por preocuparnos de todos los seres vivos de este planeta. Hoy en día ya no podemos mirar a otro lado. Hay habitantes, compañeras, hermanos, diría más de una cosmovisión, que sufren las consecuencias de la desposesión. No falta de recursos, sino falta de justicia. Un sistema económico que solo se preocupe por la acumulación del capital está condenando al empobrecimiento a aquellos actores que no tienen lugar dentro de él. Tal vez la ausencia de pobreza tenga que ver con la recuperación de modos tradicionales de relación con la tierra y con los vecinos. Por ejemplo, esas mismas comunidades que desaparecen día a día como consecuencia de nuestro sistema socioeconómico. Y a mí, no sé, por ir así concluyendo, se me ocurre una idea potente. Y es preservemos las comunidades tradicionales, aprendamos de ellas, apoyemos aquella parte del mundo rural del mundo con nuestro consumo. Eso se llama comercio justo, se llama soberanía alimentaria, agroecología, economía de proximidad. Pongamos a trabajar todo eso, David, y es posible que lleguemos a cambiar la historia. Efectivament, ara veiem com esta situació que tenim d'inflació, de problemes per arribar a final de mes, encrespa a la gent, la posa més nerviosa, més agressiva i després també tots els problemes que tenim amb la pobresa per poder eixir, això després te crea inseguretat en
les ciutats, en els països, i és tot un autèntic problema. I sobretot això, que aquests interessos econòmics de les grans èlits pues, i les grans empreses i multinacionals fan que es carreguen pues, tot aquest món rural, ja sigui a nivell pròxim, com és al nostre país, amb aquest despoblament que es produeix, o en l'Amazònia, per exemple, com se va desforestant setmana rere setmana o dia rere dia, i és un autèntic problema. Després que pugui ser el pulmó del món, pues que ens acabará afectando a todos nosotros. Lo importante es que no perdamos la perspectiva de la interrelación porque todo está conectado. Es una cosa que se nos pasa inadvertida. Y es entender que en este sistema socioeconómico le está fallando algo y necesitamos una rehabilitación muy seria, porque el siglo XXI que tenemos por delante pues exige de nosotros grandes retos. Y ahí tenemos la Agenda 2030, a ver si somos capaces de conseguirlo. Efectivament, no ja per nosaltres, que ens queda un temps de vida, sinó pels nostres descendents, que ja els tenim així, els fills, nets, que estan ahí i que els poden quedar 70, 80, 90 anys de vida, i al ritme que estem veient com està evolucionant el clima, com està evolucionant la societat, pues pot ser realment una autèntica llàstima i una pobredumbre total, no?, en tots els aspectes el que puguen tindre d'ací a uns anys. Molt bé, Héctor, doncs la pròxima setmana seguim parlant d'altres objectius. Pues nada, perfectamente, aquí me tenéis a vuestra disposición. Adeu. Estaré encantado. Igualment, adeu. Venga, un saludo, un abrazo a todos.